Hola, bona tarda. Benvinguts aquí un dia més a la Furgo i avui sóc a Tarragona, a la seu del Col·legi de Psicòlegs de Catalunya, aquí a la ciutat, i m'acompanya la Laura Ruiz, que és psicòloga clínica. Som aquí perquè dissabte és el Dia Mundial de la Lluita contra la Depressió i volem aquest espai de la Furgo doncs, per parlar-ne amb naturalitat i una mica aportar el nostre granet de sorra a trencar aquests tabús que encara hi són amb la salut mental. Llavors, Laura, en primer lloc, tu com a psicòloga, com definiries la depressió? Bé, és un trastorn de l'estat d'ànim, no? Que al final es caracteritza sobretot per dos símptomes clau, que una seria doncs, la dificultat que té la persona per tornar a gaudir de les coses que abans li feien gaudir, no? De trobar el plaer, i l'altra seria l'estat d'ànim, doncs, això deprimit la majoria del dia, la majoria dels dies, no? Que és com aquest estat d'ànim més baix d'energia, sense ganes, no? Una mica com la hipoactivació, no? Que es suma doncs, altres símptomes com pot ser doncs, canvis en la gana, en l'alimentació, no? en la son, sentiments de baixa autoestima, de culpa, és una mica... Bueno, cada cas és diferent, però bàsicament té aquests dos símptomes que serien clau, no? L'anhedònia, que és aquesta incapacitat per gaudir, per connectar amb el plaer, i aquest estat d'ànim doncs, com més baix, no? Més deprimit. Creus que les persones que tenen problemes de salut mental acudeixen a temps a teràpia amb vosaltres, amb els psicòlegs? Bé, en general, aviam, l'important és que acudeixin, no? Però sí que és veritat que veiem molt, o almenys jo veig molt en la consulta, que molta gent doncs, això ja ve quan ja està molt malament, quan ja porta temps patint, no? Sí que és veritat que ara, avui en dia la gent tendeix a anar més al psicòleg més fàcilment, però sí que és veritat que la gent com que apura molt, no? Que fins que no està molt malament, doncs ja no decideix demanar ajuda i a l'hora de començar a treballar veiem doncs, que hi ha com moltes coses que potser han anat acumulant, no? Però bueno, l'important és que vinguin. Et preguntava per això, per saber ben bé, no? Quan t'arriba una persona a la consulta, és fàcil, és ràpid adonar-se'n que el problema que té és depressió? Com ho veus tu? Jo crec que, clar, depèn també doncs, de l'experiència i el perfil, però en general, sí, sobretot si són depressions com ja més intenses, més greus, jo crec que sí que és... No diré que és fàcil, però sí que hi ha alguns símptomes claus, no?, que es poden veure, com per exemple doncs, si la persona doncs, va amb l'energia que emana, no?, la lentitud a l'hora de parlar, no?, tot això doncs, ja t'està indicant alguna cosa. No? Però sí, jo crec que si ja, doncs, quan ja explores més l'entorn i els símptomes, ja veus que hi ha coses que, bueno, que hi ha un antes i un després en el funcionament, no? Que la persona ja no pot funcionar igual que abans i que hi ha un malestar marcat. Sí que és veritat que hi ha casos més encoberts, que potser amaguen doncs, no sé, una addicció que pot amagar una depressió, no? Que no és tan fàcil, però bueno, l'important és fer una bona entrevista i també doncs, passar qüestionaris específics, no? Per complementar l'avaluació de la depressió. No? Evidentment, una persona que té depressió és importantíssim, no?, que tingui un seguiment per part de psicòlegs, psiquiatres, si fes falta, però de quina manera influeix l'entorn, la família, els amics? Es pot col·laborar amb un familiar, amb un amic, a que doncs, ho visqui d'una altra manera o ho superi? Jo crec que l'entorn importa molt, no? Perquè ho hem vist molt, que la gent que està deprimida, moltes vegades hi ha una falta de suport social o una falta de suport percebut, no? Que la persona doncs, se sent sola o no té aquestes persones o no se n'han adonat. Llavors, l'entorn per mi és superimportant, implicar la família, els amics, no? Que se n'adonin, perquè a vegades doncs, això no, potser no se n'adonen o normalitzen, no? I la persona amb depressió moltes vegades acaba aïllant. No? Llavors, crec que és molt important implicar la família per poder una mica fer xarxa, no? Al final jo crec que la teràpia és necessària, però també ha d'anar recolzada per aquesta part més de, doncs, el que deies tu, de l'entorn, no? De poder doncs, acompanyar, sostenir la persona, no? I fer-li costat, perquè hi ha un sentiment molt gran de solitud i també de no voler molestar, no? Que això és molt característic, de, com que sóc una càrrega, no vull molestar, però clar, el millor és això, és poder saber-ho, poder acompanyar i estar allà perquè no, la cosa no vagi a pitjor, no? És la depressió la malaltia de salut mental més recurrent ara mateix? Jo crec que la depressió i l'ansietat, els trastorns d'ansietat són supercomuns, crec que són dels que més, i la depressió, que moltes vegades va de la mà, no? Una depressió amb símptomes ansiosos o al revés, i de fet la depressió a nivell mundial afecta el 5% de la població a nivell d'adults, no? Segons l'OMS, llavors ja és moltíssim. Sí que es veu que també ara els nens i els adolescents també, bueno, i cada cop més, i amb la pandèmia també s'ha agreujat. O sigui que jo diria que sí, que tant la depressió com l'ansietat són els dos
trastorns més freqüents, sí. Comentaves que la pandèmia doncs, ha agreujat tant la depressió com l'ansietat. Jo tinc la sensació com a persona de peu que cada vegada hi ha més persones que pateixen de depressió. És perquè realment hi ha més gent o és perquè ens hi fixem més, tenim més cura de la salut mental? Bueno, jo crec que ara es veu més, potser es destapa més, també se sumen les condicions d'avui en dia, no? Que potser pues, a nivell de precarietat laboral, econòmica, no? Hi ha una sèrie de dificultats que jo crec que fa que sigui doncs, molt comú, sumat a que es veu més, la gent també va més al psicòleg i es tracta. No? Llavors jo crec que és una mica les dues. Les dues coses. Hi ha una tendència, o hi ha hagut una tendència en els darrers anys de, no, per xarxes, o les, no, és que estic deprimit, és que no estic bé. Creus que això també és, li suma un valor negatiu als problemes de salut mental que es puguin detectar i es puguin tractar bé? Sí, jo crec que es banalitza una mica, no? És com això, el que deia, és que al final hem d'entendre que el malestar i la tristesa forma part de les emocions, de la vida, del cicle vital, no? Tots passarem per aquestes etapes i és normal. El tema és quan això, quan es banalitza i sembla com estar trist, és estar deprimit i no, al final una depressió és un trastorn greu, no? Que implica doncs, això, aquesta falta de sentit vital, no? Que em desperto pel matí i no té sentit la meva vida, no? Vull dir, són una sèrie de símptomes que interfereixen molt més que no un estic trist. Llavors, jo crec que hem de vigilar amb això, està bé que es parli en salut mental a les xarxes, però s'ha de parlar doncs, en propietat i no banalitzar i fugir una mica dels mites, no?, associats a la depressió i altres trastorns. Precisament, quins creus que són aquests mites que associem a la depressió i no són certs o altres mites que per contra sí ho són? Bueno, sobretot hi ha un, o hi ha diversos, no?, però un que és aquest de com de responsabilitzar molt a la persona, com si, bueno, doncs anima, no? Com si depengués d'ella, doncs, bueno, estàs trist, doncs comença a t'animar, surt, no? I és com si la persona tingués molt, molt. I sí que hi ha una part que, òbviament, la persona és un agent actiu en el canvi, però hi ha altres factors que s'escapen, no? Quan hi ha, sobretot, depressions més endògenes que ja tenen a veure més amb temes bioquímics, que aquí a vegades cal medicació, clar, aquí la persona no pot fer tant, no? Llavors, responsabilitzar això a la persona, això banalitzar el que dèiem, no? De potser tenir una mala època, ja com veiem a la persona una mica més apagada, doncs ja té depressió, no? Vull dir, s'ha de veure quan és depressió i quan no. I també a la salut mental en general, jo crec, no? Que això, no? Com culpar potser la persona, com si ella pogués fer més del que en realitat pot fer, i jo crec que serien aquests una mica els més importants avui en dia, n'hi ha més, però així que se m'acudessin. Així per acabar, no? Si pots fer una valoració, no, d'aquests darrers anys en els que els estem donant molta més importància a la salut mental, no sé si pots valorar d'on veníem, on som i quins són els pròxims passos que hem de seguir. Bueno, jo crec que la salut mental abans, no, fa uns anys, no, no se li donava tant pes, no, i com que es tapava molt i era com això, no, tenir un problema de salut mental era com estar boig, no, com, i ja hi havia com encara més estereotips i més mites, llavors la gent pues, encara ho tapava més, potser no es demanava tanta ajuda. Jo crec que avui en dia es demana més ajuda, hi ha més xarxa en aquest sentit, no, jo crec que això ha millorat, però en quant a passos crec que és important bon, seguir visibilitzant, que no banalitzant, no? Visibilitzant, parlant de salut mental, normalitzant, però també doncs, invertir en tema públic, no? Més places de PIR, no? Que és psicòleg interresident, que és el psicòleg clínic, que n'hi ha molt pocs, ficar-los als CAPs, no? Vull dir, també el general sanitari, no? El psicòleg sanitari, que tots puguem treballar més en el àmbit de la salut, perquè avui en dia, si tu no tens un mínim de recursos econòmics, és difícil tenir un bon seguiment per la periodicitat. No? No? Hi ha molta qualitat en els hospitals de bons psicòlegs, però no podem accedir, no tenim molta... Llavors crec que s'ha de seguir invertint i de veritat, no només com dir-ho als discursos, sinó invertir i normalitzar i trencar tabús, no? Començar a parlar de lo que és i ajudar la gent, sobretot si veiem doncs, que té canvis en el comportament, que es va aïllant, no? En el cas de la depressió, doncs començar a activar i a parlar i a preguntar què necessites, et puc ajudar, t'acompanyo, no? A poder doncs, demanar ajuda, sobretot demanar ajuda és superimportant. Doncs amb aquesta reflexió tanquem la furgo d'avui. Moltíssimes gràcies a la Laura Ruiz, psicòloga sanitària, i per la nostra part això és tot des del Col·legi de Psicòlegs aquí de Catalunya a la delegació de Tarragona. Ens veiem a la propera furgo. Adeu. Gràcies, adeu.